Benvinguts, benvingudes, senyora Emili Llompart, director del Servei Territorial d'Interior de la Generalitat, el senyor Joan Canela, president del Consell Comarcal de la Conca i alcalde de Vic-Poblet. Benvinguts i benvingudes, soc Antoni Baciana, gestor cultural dels Serveis Territorials. He d'excusar a la Lourdes Malgrat que us dono la benvinguda, però no avui per un... no ha pogut venir per un compromís d'excusar-la. I vull començar a dir que un aniversari de 700 anys no es fa cada dia ni cada any, i menys un àmbit que comprèn doncs, tants municipis com, i tantes comarques com les que comprèn aquest àmbit, que són les actuals comarques del Baix Camp, el Camp, Priorat, Conca i Ribera, 14 pedanies, em sembla que 32 municipis, i a banda de tot això, els 700 anys s'han sumat. Doncs, dos museus, 7 centres d'estudis, 4 associacions culturals, tots han confiat amb el doctor Juncosa per tirar endavant doncs, aquesta commemoració, aquest aniversari. El doctor Eduard Juncosa Bonet és el comissari i és la persona que tenim aquí avui als Serveis Territorials de la Casa del General per parlant. I abans de fer la presentació acadèmica oficial, avui per l'Instagram he penjat el cartell i m'han dit, hosti, diu l'Eduard, és una eminència en lo seu. Sí, d'acord. Aquesta és la banda extraoficial. Vull dir que la gent, quan penses alguna cosa, la gent el coneix i, hosti, és un tio molt bo aquí. I ara passem a la part formal, que és que el doctor Eduard Juncosa i Bonet és de Reus, és llicenciat en Història per la UB, en premi extraordinari, i també llicenciat en Ciències Polítiques de l'Administració per la Complutense, Premi Extraordinari Nacional, i doctor en Història Medieval per la Complutense, també Premi Extraordinari i Menció Europea, i a part, postgraduat en Docència Universitària de la UOC. Des de l'any 2008 és professor del Departament d'Història Medieval de la Universitat Complutense de Madrid, i les seves investigacions han estat becades per les universitats de Pisa, Florència, Barcelona, etc. Faré una versió resumida de tot el currículum perquè us ocuparia el temps que hem vingut per escoltar d'aquí. Les línies de recerca de l'Eduard, i a veure que no parlo dels 700 anys que això ho parlarà tot ell, se centren doncs, en les relacions entre els poders civils i l'eclesiàstic, les teories i les formes polítiques, les institucions representatives, l'organització dels municipis, els models electorals, tot això en el marc de la Corona d'Aragó, de la plena i de la baixa de la plena i de l'edat mitjana. I ha donat lloc a publicacions com la població de Tarragona de la crisi baix medieval de l'antic règim, aproximació a la demografia històrica, publicada per Arola, o Estructura i dinàmica de poder en la senyoria de Tarragona, creació i evolució del domini compartido, publicat pel Consejo Superior d'Investigacions Científiques. I avui presentem aquests llibrets més divulgatius, que són el privilegi fundacional del Comtat de les Muntanyes de Prades i l'auca de creació del Comtat de les Muntanyes de Prades, il·lustrat amb la primera d'Invellers. I res, acabant, amb ganes d'escoltar l'Eduard, i només dir que des dels Serveis Territorials ens sumem a aquesta commemoració amb la voluntat que serveixi per promoure la investigació i el coneixement de la nostra història, perquè tot és molt antic, però jo alhora és molt desconegut, ja, però com deia ell, hi ha milers i milers de documents que estan per explorar i per trobar, com per exemple el pergamí original d'aquests 500 anys que el doctor Eduard va trobar en un arxiu de Torrens i Martí. Endavant, Eduard. Moltes gràcies, Antoni, Maciana, autoritats, amics, amigues, bon vespre a tothom i gràcies per ser aquí. Se'm sent bé? Sí. Perfecte. Bé, el que ens convoca aquest vespre aquí a Tarragona és la presentació, tal com us he exposat, de la commemoració, la celebració dels 700 anys de la creació del Comtat de les Muntanyes de Prades i la seva annexió amb la Baronia d'Entença. D'acord? El dia 6 de maig de l'any 1924 és quan es produeix aquest fet. I justament el dia 6 de maig van arrencar els actes de la celebració
i, mica en mica, el que he anat fent, i segueixo fent al llarg de tot l'any, perquè és una commemoració que va de maig a maig, o sigui, que comença el 24 i acabarà el maig del 25, és inspirat una mica pel viatge que va fer l'infant Pere, salvant totes les distàncies, que és un dels comtes de les muntanyes de Prades, que per tal de prendre possessió dels seus dominis, com que es va fer una permuta i no un canvi de titular per mort del comte anterior, o sigui, va haver un canvi entre germans del comtat d'Empúries pel comtat de les muntanyes de Prades, això exigia que el senyor prengués possessió al lloc. I va haver de fer un viatge a mula, recorrent, començant per Prades i acabant per l'Aleixar, tots els diferents espais del termes grossos que encara recollien espais petits, pedanietes, pedanternes en l'actualitat, que s'anaven a fer el jurament al nou senyor de doble direcció. El senyor jurant els privilegis, els costums, els furs de cada territori, i si es feia aquest acte, s'obrien les portes de la muralla, s'accedia a les viles, als llocs, i el lloc més sagrat, en aquest cas és un altar major de l'església corresponent, es juraven els privilegis, es tornava a fer jurament al senyor, en aquest cas ja com a vessants del territori. Doncs bé, aquest viatge de l'infant Pere és una mica el que m'inspira a fer el que estic fent. O sigui, recorre tots i cadascun dels indrets que havien pertanyut a aquest esmentat Sant Liu tan important. I dic tan important perquè ni més ni menys que en molt poc temps, segona mitjana del segle XIV i la primera mitjana del segle XV, es convertirà en una de les nissagues dels llinatges nobiliaris més importants de tota la corona catalana aragonesa. I un altre element a tenir en consideració, i crec que és molt important i tenir clar des del principi, és que estem parlant d'un acte de sobirania plena, perquè en aquest cas és un monarca autòcton, un rei de la corona d'Aragó, que decideix que una part de les seves terres, que havien estat darrerament en aquell moment, passarien a esdevenir un comtat nou. Per tant, és una creació comtal per voluntat de la monarca. Així com els comtats catalans de la Catalunya Vella són espais d'administració dels reis francs, i després hi haurà uns canvis de nom natural, no homenatge als capets, però originàriament la idea és que els comtats de la Catalunya Vella són espais d'administració dels reis francs. En aquest cas és una altra situació. És un rei de la corona d'Aragó que decideix crear un comtat pel seu fill petit, per l'infant Ramon Berenguer. I aquesta cerimònia es produeix a l'interior de l'edifici que teniu a la pantalla. Ja sé que és difícil de decidir què pot ser el que estem veient. Hi ha persones a la sala que estic convençudíssim que ho saben, però us anuncio que això és la catedral de Barcelona. De vegades, quan fem la recreació del passat i ens imaginem com van ser les coses i transposem la nostra imatge actual de com és aquell edifici, de com eren les cerimònies, no. Era molt més proper el que veiem a la imatge, perquè aquesta imatge és una fotografia de 1893, o sigui, de molt finals del segle XIX. La catedral de Barcelona encara tenia aquest aspecte. Doncs bé, és justament a l'interior de la catedral on amb tota pompa i solemnitat s'estableix la cerimònia. I el rei Jaume II decideix cedir aquestes terres creant un nou senyoriu que prendrà forma de comtat i que dirà al rei que vol que es digui, que prengui el nom de comtat de les muntanyes de Prades. Habitualment el simplifiquem com el comtat de Prades, però el nom oficial dictat pel rei és el comtat de les muntanyes de Prades. Molt bé. En aquí es produeix la cerimònia del jurament i homenatge que comportava dos elements típics del feudalisme, que són l'immixtio manum, que s'ajuntava amb les mans, i l'osculum, que és el petó a la boca. Si us hi fixeu, de vegades hi ha viatges de mandataris orientals que quan baixen dels avions, tant com baixen les escales, es fan un petó a la boca. O sigui, són reminiscències d'aquest osculum feudal, del manteniment de la fidelitat, del respecte, etc. Doncs bé, a l'interior de la catedral succeeix això. I al cap de poc, quan acaba l'acte, es trasllada al Palau dels Comtes de Barcelona, Palau Reial, a la plaça del Rei, al costat,
on hi va haver diverses persones que eren procuradors o emissaris de les diferents viles i llocs que van anar a prestar el jurament al nou rei. O sigui, el primer és del rei a l'infant, l'infant esdevé comte i com a nou titular els representants municipals van a fer el jurament al nou rei i després tornen a les seus pobles. Tenim la nòmina de les persones que van, com s'esdevé aquesta cerimònia, però tot això no consta en l'instrument jurídic, en el privilegi fundacional. Després de la còpia d'aquest privilegi als registres de Cancelleria, apareixeran altres documents on se'n relaten més detalls del que passa. I una mica la investigació va anar en aquest sentit, a completar, sobretot amb aquesta part que reconeixíem al voltant de la cerimònia que estem commemorant en guany en 700. I aquesta és la joia de la corona. O sigui, aquest és el privilegi fundacional. Antoni, si et fa soroll, puc canviar de micro, si vols? Sí. Pot ser molest, no? Funciona? Que bé, som. No, estan desconnectats. Ara? Ara sí? Sí. Ara? Se'm sent bé? Sí. Va. Si no tenim el soroll. Privilegi fundacional. Sí, la joia de la corona que comentava, que és el pergamí original, que no coneixíem fins a les últimes recerques. O sigui, teníem informacions del document, o sigui, sí que coneixíem els continguts, però a través de còpies o de trasllats posteriors, no del pergamí fundacional. Aquest pergamí ens dona molta informació. Us desglano una miqueta les coses més rellevants. D'una banda, veieu que l'estat de conservació és absolutament fantàstic. O sigui, sembla un document recent sortit del forn. Té 700 anys. 700 anys. De vegades em pregunto quanta informació del nostre present seran capaços de conèixer la gent d'aquí 700 anys. Perquè els nostres suports no són com aquest. Ni molt menys la pedra, sense anar molt més enrere. I ens ha un pergamí de molta qualitat, una tinta de molta qualitat i que ens ha permès conservar tot aquest informació. Veiem la importància per diversos detalls. D'una banda, tenim una lletra capital, uns dibuixos, una il·luminació, no és res de l'altre món, però té interès des del punt de vista, que ha servit com un element visual per seguir un fil conductor. Per tant, com que vaig veure que això és l'inici de tot, tot aquest pergamí, aquesta concessió, comença amb aquest ahir. I aquest ahir no és res més que l'advocació a sagrat, com tot document important medieval, en què es fa una advocació al nom de Nostre Senyor Jesucrist. Amén. Nos, i aquí comença l'acte, no? L'acte jurídic, que dirà, amb un plural majestàtic, com és igual a l'èpica, nos, jo, Jaume, tots els títols, rei, o, València, Corsa de Sardenya, comte de Barcelona, etc. He decidit que, per tal de que tots els meus fills tinguin una mateixa dignitat, un mateix nivell de vida, un mateix estatus, un mateix honor, vull que part dels meus dominis s'entreguin al fill petit. I el mateix rei, a l'instrument, dirà que ho fa per evitar gelosies entre els germans. O sigui, que no hi hagi problemes entre ells. O sigui, ja deixo les coses ben lligades i que no hi hagi conflictes familiars. Veurem quants germans són, ara quan entrem una miqueta en detall. I el que ve a explicar és, primer, rebràs aquestes terres
els que havien sigut el comtat amb les terres de les muntanyes de Prades escrites, anexionades a les terres que havien pertangut al noble Guillem d'Entença, que és un llinatge que tenia uns dominis a la zona de Priorat i de Ribera, que, com que mor sense tenir successió directa, masculina i legítima, el monarca, abans d'aquesta mort, decideix comprar els drets com a hereu de la baronia d'Entença. Per tant, el 1321, tres anys abans que es produeixi aquest acte, totes aquelles terres ja són també de la corona. I el que decideix el rei és, els terres que havien pertangut a Guillem d'Entença, més el que hi era de la corona de les muntanyes de Prades, s'unirà i es crearà en forma, com he dit, de comtat, prendrà la forma de comtat i rebrà el nom de les muntanyes de Prades, que és el que ens diu el mateix discurs. Però com que no n'hi ha prou, perquè per les rendes i pels beneficis que tenia en aquell moment el rei d'aquestes terres pensa que l'infant petit, el Ramon Berenguer, encara hi hauria una mica més de complement econòmic per tal de mantenir aquest estatus igual que la resta, o semblant a la resta, decideix donar-li una sèrie de terres al sud del Regne de València, el que és l'actual Gandia, Benidorm, a la zona de l'Ata. I això era un complement econòmic que no passa a ser del comtat. És un complement econòmic del comtat. Després, amb el temps, sí, però això és una altra història, d'acord? Molt bé. Després hi ha totes les clàusules. I ens ve a dir, per exemple, simplificant un, les terres que havien sigut de les muntanyes de Prades escrites, les dono en condició de feu honrat. O sigui, és una escriptura que es dona en condició de feu. Mentre que la zona de la baronia d'Entença, les terres que havien perdut el noble Guillem d'Entença, les dono en condició d'alou. Això que ens portaria moltíssim temps a explicar-ho, però una mica per entendre'ns d'una forma molt simple, l'alou és l'entrega de la lliure propietat, i el feu té unes condicions més escrites. Per tant, seria com un propietari i un llogater, per entendre'ns. O sigui, si vols fer alguna cosa, sempre has de tenir un permís del senyor que ha d'aconseguir aquesta permuta per allà, que passarà després en el temps. O canvis del senyoriu. Si es desprèn una part o el que sigui, sempre ha d'anar amb el permís. O si el senyor es ve a allotjar les teves terres, és el teu castell. Si vol anar a la guerra, és de donar cavalls per anar, i cavallers per anar a la batalla X. O, si convoca corts generals, s'hauran de representar aquelles terres en nom del senyor Pau, la part política, d'acord? Molt bé, fem totes les diferents clàusules, expliquen quines terres pertanyien estrictament en aquest nou domini, i després ens dirà, i aquest acte el signo i el segello amb el meu segell. I del mateix instrument, al mateix moment, se'n fa un altre acte. És a dir, que un no és còpia de l'altre, els dos prenen valor original. Un se'l té del rei, l'altre se'l té de l'altre. I entrega i té el rei. Això serà important, el que hem de deixar. Ara us amplio la imatge perquè veieu el detall de les signatures. D'una banda tenim el signe del rei Jaume, i tot, amb tots els títols, i lleu tot el que s'ha dit prèviament, que és el que estem concedint. I el beneficiari, l'infant Ramon Berenguer, predir que tot el que s'ha dit, més amunt, lluem, acceptem, aprovem, etc. Molt bé. Hi ha tota una sèrie de persones que signen en qualitat de testimonis d'aquest any. I és un altre dels elements que ens donen el relleu i la importància del document. Veieu que arriben a ser 6 columnes de testimonis. En aquí us puc dir que hi ha nobles, eclesiàstics i ciutadans honrats, mercaders rics. Tenim la crem de la crem de la societat de l'època. El milloret de cada casa està a l'acte a la Catedral de Barcelona presenciant aquest acte jurídic. I, finalment, la signatura del notari, que és qui dona fe pública del que s'està fent. Abans d'entrar una mica en el tema dels testimonis, que són dos detalls que us vull ensenyar, vull que et fixeu en aquest altre element d'aquí baix,
aquests forats, quatre forats centrals, quatre forats laterals més petits, si afineu una mica més la mirada, tot i que pot ser difícil, entremig hi ha un plec, un doblec. El pergamí es doblegava, coincidien els forats i encaixen que en quedarien dos i dos. I d'aquí és on penjaria la veta amb el segell d'un i de l'altre. Per què són més grans i estan centrats aquests i més petitons els de la dreta? Ens ho explica un altre cop el mateix pergamí. El rei ens diu, signat i segellat amb el meu segell de plom, mentre que l'infant signa i segella amb segell de cera vermella. El plom pesa més que la cera, per tant, posició central i més gruixut perquè la veta de ser més fort. D'acord? Molt bé. Només us vull explicar dos dels tots els, la llista de testimonis que assisteixen a l'acte. El primer, testes uius veis sunt cui presentis fueron, és a dir, són els testimonis que han estat presents a l'acte, els següents. I el primer de tots, reverendus Joannes, arxiepiscopus tibetani, filius dicti doti regis. L'arquebisbe de Toledo. Què hi fa l'arquebisbe de Toledo a l'acte de la creació del contacte de les muntanyes de Prades a la catedral de Barcelona? Ens diu filius dicti domini regis, fill de l'esmentat senyor rei. Per tant, és germà del comte. D'acord? Què passa? Des del segle XII, quan s'ha anat conquerint per les tropes federals cristianes a la península ibèrica, hi ha hagut dues seus principals que han rivalitzat per la primacia peninsular. Va ser el primat. D'un cantó, Toledo, de l'altre cantó, Tarragona. Són els dues seus. Quan s'intercalen entre ells, això s'havien molts conflictes durant segles, l'arquebisbe de Toledo sempre signarà com a primatus Hispania, en singular. Mentre que l'arquebisbe de Tarragona fa servir el plural, primatus hispaniano, primat de les Espanyes. Una hipòtesi molt plausible d'aquesta lluita és plantejar-nos que, per la seva mentalitat, què estaven recuperant a l'islam? El món romà o el món visigot? Si és el món romà, el qui té dret a primacia és Tarragona. Si és el món visigòtic, qui té dret a primacia és Toledo. I penso que les coses poden anar per aquí. Trobem documentació entre ells que s'assignaven com a primat, però un cop escrit el títol, se'l tatxava. És a dir, jo ho he dit, però no vull generar un conflicte amb l'altre primat. I actualment, si agafem un conflicte a la catedral, encara s'assigna com a bisbe, metropolità i primat. Però no diu d'on. Primat. Només ha passat en l'edat mitjana dos cops que un rei d'Aragó hagi estat capaç de situar a un fill com a arquebisbe de Toledo. Això té molta importància, perquè ser arquebisbe de Toledo vol dir al mateix temps que ets canciller del rei de Castella, un dels títols més importants de l'època. Coneix els secrets de l'enemic en el moment que hi ha conflicte. Quins reis ho han aconseguit? Jaume I, Sants, l'infant Sants, i Jaume II amb l'infant Joan. L'infant Joan pot residir molt poc temps a Toledo, perquè constantment hi ha lluites de bàndols. Si això ho aconsegueix el rei és perquè en aquell moment hi ha molts conflictes per minories d'edats a Castella. Finalment, això acaba acceptant-se, però hi ha uns bàndols contraris que fan patir per la seva mateixa vida, fins al punt que per evitar nous conflictes es decidirà fer un canvi. I que l'arquebisbe de Tarragona passi a ser, si me n'adono, arquebisbe de Toledo, mentre que Joan, arquebisbe
cap de 4 anys passarà a ser administrador del seu departament. És una figura interessantíssima. Estem ara mateix estudiant el seu testament, ens pot donar moltíssima informació i la tenim ni més ni menys que el presbiteri de la catedral de Tarragona. O sigui, la major de Santa Tecla i a la dreta, aquell gran sepulcre, és Joan, és aquest personatge, un infant real. Si posem la vista cap amunt, veurem les armes, el seu escut familiar, que seran idèntiques a les del comtat de Prades, perquè és fill de Blanca d'en Juli, Jaume II, per tant és les armes dels Prades, i d'altra banda tindrem la taula per la seu de Tarragona, Tecla, i el reconditori, la finestreta, on, i fins i tot si exposa un temps, la relíquia del braç de Santa Tecla, que qui fa la negociació amb Armènia per portar-lo cap a Tarragona? Jaume II. Si estem en aquest context. Segon personatge. Venerabilis frater Jacobus de Ordine Beate Maria de Montesa ipsius domini regis filius. Fra Jaume de l'Ordre de Santa Maria de Montesa. Del mateix rei fill. Tenim un altre germà. Però no un germà qualsevol. Aquest era el que havia d'haver regnat. És el fill gran, Jaume II. Un infant, cosa raríssima a l'edat mitjana, moderna, que decideix que no vol ser rei. I que no es vol casar. Diumenge passat vaig poder assistir a Gandesa a la representació del que coneixen com la farsa de Gandesa. La farsa de Gandesa és aquest fet històric concret. Què passava? Hi ha una princesa castellana que, sent petita, quan parlava d'aquests conflictes de qui pot posar figures importants en llocs de representació importants, en grans dignitats, però també hi ha moments en què s'han de signar uns pactes, i aquests pactes moltes vegades com a signe, amb promeses matrimonials, amb pactes de fur, es casaran un infant i un infant per mantenir les coses més o menys cremades amb una violència. La infanta castellana ja se l'educa a la cort d'on es preveu que serà reina. O sigui, ja la porta. Però us podeu imaginar que no és fàcil que es vulguin desprendre d'una peça així sense posar contrapartides i de garanties. I aquestes garanties què són? Castells i terres a la frontera. En el cas de que arribi l'edat prescriptiva i la data que està pactada com a límit perquè es puguin casar, si no s'han casat, totes aquestes terres i castells passaran a ser de castell. Arriba el moment que s'estava apropant el límit, l'infant no hi havia manera que es volgués casar, li diu a son pare constantment no em casaré, hi ha un moment que diu potser sí, però sempre l'està marejant i ens estem trobant documentació impressionant en què el rei li va dient ni que m'hagin d'arrossegar, t'acabaré estirant perquè et casis perquè m'interessa mantenir aquestes terres i aquests castells, evidentment, o sigui, compliràs les teves funcions com a infant primogènit, que és una príncep. Finalment, acaba acordant una qüestió. Sí, em casaré, però no consumaré el matrimoni. Llavors, la grandesa, es casen, i tan bon punt surten de l'església, ella abandona cap un cavall i professa a l'orde primer de l'hospital, després, com que es veu que és massa estricta, li demana a son pare, vull canviar d'orde, i el vol passar a Montesa, això és una cosa que el papa no vull especial perquè pugui canviar, i passa això. Evidentment, això a Castella no la senteixes bé. Hi ha tota una acció diplomàtica impressionant per frenar el conflicte directe. Com se soluciona? Tenim un segon fill, que es diu Alfons, que encara no ha sortit d'aquí, que ara està casat, però si es queda vidu, passarà a ser el rei. Es casarà amb aquest nen, amb aquest infant. I això és com va passar que Alfons i Leonor de Castella són nous reis del Corona d'Aragó. O sigui que va passar del germà gran al segon, que passa a ser el primogènit nou. Molt bé, doncs aquest és el primer acte públic que he pogut veure
Això passa al 1319. Estem parlant de la creació del 1324. Per tant, 5 anys després, és el primer acte públic en què hi ha presència del primogènit, que suposa que és una forma també de fer les paus dintre de la nostra família. I ho fa en condició de frare de Santa Maria de Montes. Molt bé, ja no em detinc, ja el bisbe de Barcelona, etc. O sigui, podríem seguir tota la tarda parlant de les persones que apareixen al món. És un document tan important que s'ha de conservar la memòria dels continguts d'aquest document. Per tant, el mateix dia, a la Cancelleria Reial, se'n fa ja una còpia de Cancelleria. O sigui, el document que teniu a l'esquerra és la còpia que queda registrada a l'Arxiu Comtal Reial. D'acord? Evidentment, la qualitat, els detalls, la bellesa, no és la mateixa perquè la funció és una altra, és la còpia de seguretat. El suport és en paper, hi ha glossa, hi ha entrelineats, hi ha lletjats i moltes més abreviatures. Així com el document original sol desenvolupar gairebé totes les paraules, en aquí és un document molt més abreviat. Un segle i mig després, 1595, Pere Miquel Carbonell, un altre canciller molt important de la corona, en fa una nova còpia. És una altra vegada el mateix document, però el volem seguir conservant i actualitzant. I veieu que hi ha un canvi cultural importantíssim. O sigui, una lletra gòtica cancelleresca, passarem a una lletra humanística, amb uns marges, amb uns interlineats, amb un tipus de lletra totalment diferent. La lletra de la dreta la podríem llegir pràcticament tots els que estem en aquesta sala. És com una encadenada, una espècie de lletra de la caligrafia, depèn d'escriure. La de l'esquerra és transformació, formació específica. I aprofito també per fer una mica de denúncia pública de que cada cop es fa menys formació en tot el que és l'instrumental, o sigui, la formació en paleografia, en la lectura de la documentació antiga i el llatí o el català medieval, són disciplines que cada cop tenen menys pes o han desaparegut. Llavors, què pot passar? Que estiguin sortint generacions de nous i noves fornades d'historiadors i historiadores que no seran capaços de descobrir res nou. Perquè tot això queda als arxius sense que hi hagi qui el pugui llegir. Perquè estem una espècie com d'animal en perill d'extinció, els que treballarem amb aquest tipus de documentació. Llavors també serveix el centenari com per posar l'accent amb la importància d'aquest tipus de fets i per això la col·laboració dels arxius que ens acompanyen en aquesta aventura del centenari. No vull entrar molt de detall en això, simplement, no us vull avorrir, però metodològicament, quan fem un estudi en profunditat d'un document d'aquesta importància, el que ens dediquem és a posar el lloc i la data on s'ha produït un regest, que és un resum ampli dels continguts, i després comencem amb una lletra A, l'abecedari, amb majúscula, amb original i trasllats i còpies d'aquest document. Comencem amb una A majúscula i amb una A prima. Per què? Perquè, tal com us he dit abans, el mateix dia se'n fan dos instruments que tenen el mateix valor d'original. No és un còpia de l'altre. Per tant, són A i A prima, no A i B. Un hauria de quedar a l'Arxiu Reial de Barcelona, l'Arxiu del Corral de l'Aragó, l'altre a l'Arxiu Nobiliari, el de l'Infant. Si la còpia original que hem trobat, el pergamí original que hem descobert al Ducal de Medinaceli de Toledo, sabem segur que aquell era el pergamí de l'Ifac, que és l'arxiu del Nou. Tot i que hem fet la recerca en profunditat a l'Arxiu Reial de Barcelona, a l'ACBA, no hem localitzat la còpia del pergamí del rei. Doncs això són els primers, els dos originals. I a partir d'aquí anem fent. La primera còpia, la B, és la còpia de Cancelleria. Aquest és el mateix dia. I cronològicament anem avançant. I sempre diem
A partir de quin es fa la còpia, com podem demostrar? Ex A', des de la A', perquè és la que es conserva l'arxiu del rei. Si és la tercera reial, ho hauria d'haver fet segurament de la còpia del pergamí del rei. I així anem fent. Arribarà un moment, quan hi ha un parent que no els parades amb els Cardona, arriba al segle XVII, i el que volen és conèixer exactament les rendes que tenen, i no volen perdre res, i que no sigui la llengua un hàndicap, el no entendre bé el llatí, es fan fer una traducció catalana del document. O sigui que tenim una primera traducció del segle XVII en català. Quan emparenten els Cardona amb els Medina Celi, el mateix passarà amb el castellà. Per tant, voldran tenir informació de tot perfectament, però amb la seva llengua. Llavors, van traduir el castellà. I a partir d'aquí anem arribant fins a la lletra P. Jo, amb el temps que fa que em dedico a això, mai havia trobat un document amb tantes coses. Sí, i això és directament proporcional a la importància del document. Després posem amb lletres minúscules els autors o autores que en bibliografia han fet esment al document original, han fet extractes o transcripcions, i el que us puc dir és que no teníem una transcripció íntegra a partir d'aquest original que ens coneixia. Per tant, quina era la feina que havíem de fer? Consideràvem important. Primer, contextualitzar històricament. Segon, trobar l'original. Amb aquest original, estudiar totes les còpies possibles. Un cop tenim el corpus, agafar l'original, transcriure'l íntegrament i fer-lo útil traduint-lo al català contemporani. Llavors, aquí comença la transcripció, veieu que té una línia vertical i un numeret, és molt petitó, eh? Aquí hi ha un 1, aquí hi ha una línia 2, línia 3, això són les línies del pergamí. Si algú vol anar a comprovar, doncs és qüestió de que la tercera línia del pergamí comença amb et nostros. Si algú vol anar a buscar, doncs per facilitar la feina que vulgui comprovar. És com es treballa quan es fa això. Que és el que es diu etiòtica, que és un mètode de compartir amb filòlegs i historiadors. Protagonistes. D'una banda, ja n'hem parlat, Jaume II, Blanca d'Anjou, Reis, i el seu fill petit, l'infant Ramon Berenguer. Veieu el que us he explicat abans del pergamí? Aquí tenim la prova. Això és el doblec, com coincideixen els forats, la veta i el segell de cera vermella, en aquest cas, que penja de l'infant Ramon Berenguer. Fins a dia d'avui coneixíem un únic segell del primer infant, del primer comte de Prades, amb Prades de Prades, l'infant Ramon Berenguer, amb la recerca hem arribat a trobar-ne 4. Aquests 4 on els hem trobat? A l'Arxiu Històric Nacional de Madrid. Què fan aquests pergamins a Madrid? O sigui, podem entendre que l'arxiu mobiliari, quan entronca les diferents cases, allò és el que demostra les seves propietats. O sigui, és més important que era bé que les joies. És el que els diu, que allò és seu, que les cases són seves, que els gens són seves, per tant, tot això ho portaven amb ells. És el seu arxiu, la seva demostració del poder. Però, d'altra banda, aquí, per què arriba a Madrid aquesta documentació? Perquè això són documents, pergamins, de pobret. I hi ha una cosa al segle XIX que es diu d'amortització, per tant, l'Estat s'emporta aquesta documentació i està a Madrid. Us puc dir que en diversos casos, quan he anat a estudiar aquesta documentació a Madrid, aquesta i altra documentació de l'Estat Nacional de Madrid, tinc la sensació de que aquells cordills, aquelles vetes, no les ha obert ningú des que van arribar desamortitzades al segle XIX. O sigui, són caixes i caixes i caixes de documents que encara ens falten per conèixer. Un d'aquests pergamins és important perquè ens demostrarà que hi haurà una venda condicionada del comte, al cap de molt poc temps d'haver creat el senyoriu, el nou comtat, l'infant Ramon Berenguer decideix vendre-li a carta de gràcies, és a dir, que pot recuperar la Pobla de Cérvoles i el Vilosell. O sigui, dues poblacions que havien pertanyut inicialment al domini, que al cap de 2 o 3 anys ja passen a la banda pública. Doncs això és un dels pergamins que estan amb ell, segellats per l'infant Ramon Berenguer. Una altra de les tasques dels darrers anys, perquè l'últim llibre que vam publicar jo amb d'altres persones és un estudi biogràfic sobre la reina Margarida de Prades, l'última reina del Casal de Barcelona, ha estat fer una genealogia correcta, actualitzada, completa, de
la primera fase dels comtes de les muntanyes de Prades. Quan és un senyoriu Prades, abans d'enrocar amb aquest matrimoni amb els Cardona. I és important aquest senyoriu perquè és un domini de príncep de sang reial. És a dir, s'espera que al capdamunt d'aquests nous dominis, o reformulats, o creats de nou, o els nous, com el cas del de Prades, si situem infants, prínceps de sang, fills del rei, aquesta noblesa serà, esperem, fidel a la corona. I intentar evitar que es torni a reproduir el que havia passat el 1980 amb la gran revolta dels barons, la noblesa contra la monarquia. Per tant, una estratègia que tindrà la monarquia, dintre les seves, és crear aquest comtat i posar-li al capdamunt un fill. Jaume II es casa amb Blanca d'Anjou. Recordeu la història del fill discurs que no vol ser rei, no es vol casar? Va, doncs aquesta història ja s'havia reproduït una mica a la generació anterior. Jaume II s'havia de casar, es firma un matrimoni amb una princesa castellana. Quan veu que li interessa més la política mediterrània que no pas el control peninsular, rebutja aquest matrimoni i es casa amb Blanca d'Anjou. Novament, conflicte amb Castella. O sigui, són dues generacions que repeteixen una mica l'esquema. Bé, Jaume i Blanca tenen 10 fills, 5 fills i 5 filles. Sabem segur que té dos avortaments, a part d'aquests fills, que sí que creixen, i un possible tercer. Si es casen amb Blanca tenint 12 anys i el primer fill el té 13, i Blanca mor amb 28, no pot morir d'altra cosa que d'altra. O sigui que... I sabem que els estudis que s'han fet confirmen aquesta hipòtesi. Finalment, dels fills, dels 10, cadascun d'ells podria donar per una novel·la, un capítol de Joc de Trons, el que vulgueu, perquè són vides realment interessantíssimes. Tots ells. Ells i ells. Sabem que el petit dels barons és Ramon Berenguer. Tal com us he dit abans, no es farà la transmissió de l'heretatge del comtat a un fill d'aquest infant, sinó que passarà a mans del seu germà, Pere, que el coneixem del territori perquè és el que dona nom a l'Hospitalet de l'Infant, Pere, qui fa l'hospital a l'Hospitalet. A part que és un personatge de primeríssima divisió, o sigui, tenia el dret de seure com a comensal del papa Joan XXII. El papa escriu al seu pare felicitant-lo, sent adolescent l'infant Pere, per l'eloqüència del seu fill, la intel·ligència, les capacitats, i això el farà ser un conseller tant de la corona com una persona molt vinculada al papat. Ell és comte de Ribagorça, és comte d'Empúries, i arriba aquest 1341 i a finals d'any decideixen fer aquest apartament, aquest canvi d'espais. Hi ha moltes hipòtesis obertes, tenim al damunt carpetes sobre aquesta documentació, o sigui, la permuta la tenim documentada, no hem entrat a analitzar-la a fons, però probablement podem trobar ja la hipòtesi definitiva de per què s'ha produït aquest canvi, perquè no és una cosa habitual que hi hagi un canvi de cromos d'aquest estil. Pere i Sant Joan de Foix tenen 4 fills, Alfons de Gandia serà el primogènit que heretarà el comtat de Ribagorça i aquests dominis al sud del Regne de València, i aquí és el ducat de Gandia i tot el que vindrà després, és d'on surten famílies com els Borja, per entendre'ns, o sigui que és una potència importantíssima al sud del Regne de València, fill de l'infant Pere, Jaume de Prades, i és un cardenal que rep el virret cardenalici en el context del cisma d'Occident, amb la divisió d'obediències entre Avinyó i Roma, rep el virret de cardenal tant del papa de Roma com del papa d'Avinyó, i això no passa en cap cas. O sigui, a vegades pot passar que canviïn de bàndol, però que els dos papes en conflicte rebi el virret és que el volien tenir al seu cantó. És el bisbe de València i és dels orígens de tots els conflictes de la lluita de bàndols del segle XV a València. Ell és un dels motivadors d'aquesta lluita de bàndols a València. O sigui, és un personatge que també té molt de joc. Elionor, no cal parlar-ne,
és filla de l'infant Pere, es casarà amb l'hereu del regne de Xipre, serà reina de Xipre, i per diverses qüestions s'assassina el seu marit per part dels seus germans, o sigui, els cunyats li maten al llit el seu marit, i ella es veurà obligada a buscar el suport exterior, que en aquest cas són els genovesos, i els cedeix el port més important de l'illa, que és Famagosta. I això es considerarà alta traïció. I el mateix fill li obrirà una causa de la seva majestat. L'empresonarà i serà Pere el Cerimoniós qui es veurà obligat a fer les gestions diplomàtiques per anar a rescatar. Per tant, també és una vida impressionant. Jo com Morella va estudiar la seva fase quan arriba aquí i passa a ser senyora de Valls. Després li maten un camarlenc endavant mateix al castell i espantada se'n va viure al carrer Mercat des de Barcelona i al final de la seva vida passa com a vídua al carrer Mercat des de Barcelona, que és un dels que són paral·lels a la vida. I l'altre que ens interessa, perquè és el que ha dit el comtat de Prades, és Joan. Joan de Prades i Foix, que és el personatge que estem estudiant més a fons en aquest moment, casat amb Sánchez Ximénez d'Arenós. Joan és un comte maltractador físic i psicològic de la seva dona, de la comtessa Sánchez. El seu fill gran, Pere, passarà a ser el protector de la mare maltractada i, aprofitant el dia de la boda del fill que s'ha de produir a suborn, el comte no hi pot anar i, aprofitant-se d'aquest efemèride familiar, fuig del castell de Falset, la comtessa, amb la protecció del seu fill. Això què suposarà? Que el fill renunciï a possibilitat de ser el nou comte de Prades. O sigui, els títols, la venjança del pare, serà retirada de la successió de l'heretat. Però passa a ser el protector de l'home. Hi ha una figura importantíssima del pensament de l'època, que es diu Francesc Ximénez, de Ximénez, que és un franciscà de la segona del segle XIV, que escriu un llibre que es diu El llibre de les dones. El llibre de les dones és un llibre escrit i dedicat a la comtessa Sánchez Ximénez d'Arenós. I, tot i que té punts misògics, però des de l'època, hi ha una qüestió fonamental, que és que dirà revolucionàriament que tota dona que estigui casada amb un maltractador i ho pugui demostrar, tingui fills majors i autonomia financera, es pot divorciar legítimament. O sigui, que està fent un llibre ad personam a la figura de la comtessa Sánchez Ximénez d'Arenós. I així podria anar parlant. Simplement, les filles de Don Pedro són 5, entre les quals la Margarida de Prades. El que estem veient aquí és que el comte Joan mor intestat, no fa testament. El que sí que dictarà és: no vull que heredi el comtat de Prades cap de les meves netes. O sigui, que prefereix buscar aliances amb cases foranes abans que una neta sigui l'hereva titular del comtat de Prades. Què passarà aquí? Que després de 10 anys d'investigacions judicials, i tenim el procés sencer, que són dos bobines senceres de microfilms de l'arxiu, discussions si pot heretar un títol així d'important una dona, i acaben resolent que sí, perquè al fons el magnànim l'any 25, 1425, farà una sentència per la qual la nova comtessa de Prades de Claret no consol, la comtessa de Prades és Joana Gonçalva de Prades, germana de Margarida. I així ella es casarà amb un Cardona que té la meitat d'edat que ella, per tant és un matrimoni que parla en política, a l'època tampoc és habitual. Per tant, Joan Ramon Folc de Cardona, casat amb Joana Gonçalva de Prades, enceten una nova fase de la dinastia. I aquí és on ho fem. D'acord? És una mica mitjans del segle XV, estem parlant ara mateix. 1440 i tot. El marc geogràfic. Hi ha els límits que us he comentat abans, la part de les muntanyes estrictes de Prades, aquests límits puntejats que es corresponen amb el que us he comentat d'aquell pergamí, d'aquella venda a Carta de Gràcia, en què la Pobla, Cérvoles i el Vilosell passen a l'abat de Poblet, Vallclara, una jurisdicció compartida entre l'abat de Poblet i el comte de les muntanyes de Prades, la part de la baronia d'Entença, capital Falset, i la part de la baronia de Cabassers, que comparteix el domini, el comte de les muntanyes de Prades, amb el bisbe de Tortosa, o sigui que aquest cantó és un domini compartit, Prades-Tortosa,
mentre que la baronia eclesiàstica del priorat d'Escaladell, la cartoixa i el repòs monestir femení, és la part que competeix el prior amb el compte dels muntanyes de Valls. Bé, això implica que hi hagi, d'una banda, una administració que no està centralitzada al 100%. Podem trobar que la casa del tresorer està cap a Fons, la casa de l'Albàrida pugui estar un temps a l'Aleixar, o sigui que pot anar ballant els administradors del territori en diferents punts del domini. D'altra banda, no hi ha una capital claríssima, o sigui, tenim el domini estricte de les muntanyes, sense cap dubte, Prades és la capital. La capitalitat de Falset, a la baronia d'Entença, pot veure's una mica discutida perquè estem veient com la investigació que estem donant a terme, ja a l'època del comte Joan, la residència habitual és Móra d'Ebre. O sigui que pot ballar Falset Móra. El que sí que tenim a Falset és la cancelleria comtal, l'arxiu, on s'emet la documentació i es conserva. I, actualment, l'arxiu històric del Priorat és el lloc on hi havia la cancelleria dels comtes. Per tant, és bonic veure aquest fil conductor en el temps. I per què hi poso la imatge de Ciurana? No? Doncs recordeu que us he dit que després del pergamí els registres de cancelleria i a folis explicant detalls de la cerimònia, de qui havia anat, què s'havia fet... Doncs el rei el que diu és: vull que el cap del tot sigui Ciurana. O sigui que la voluntat de Jaume II era que tot el que es creava amb un mateix nom tingués una capital que es digués Ciurana. O sigui, per què? Perquè es anava a buscar aquesta idea del ser l'últim reducte, ser conquerit pels cristians a Catalunya, el fet que els primers matrimonis dels primers comtes reis, els esponsalicis, els capítols matrimonials, s'entregava a Ciurana com a regal, com a dot, o sigui que realment és la joia que s'està entregant. Per tant, això es perpetua del segle XII i encara mitjan XIV segueix havent-hi la mateixa idea. Per tant, el rei ja volia aquesta idea. Després, la pròpia evolució dels temps fa que les coses siguin diferents i hi hagi aquesta diversa capitalitat. La memòria comtal queda registrada en aquest arxiu mobiliari, que fins al segle XVIII es mantindrà de Falset, aquí, a finals del XVIII, els Medinaceli decideixen que la volen a Barcelona. El Palau dels Ducs de Medinaceli, que és on hi ha la plaça actual dels Ducs de Medinaceli, el frontal de mar, Passeig Colom, aquella plaça, allà hi havia el Palau, que és on hi havia l'arxiu, quan el van traslladar de Falset a Barcelona. Després van decidir que se n'anava a Sevilla, a la Casa de Pilats, i finalment, amb litigis i tot el que ha acabat passant, però finalment va anar a Toro, a l'Hospital de Tavera. Als anys 90, la Generalitat va fer una inversió econòmica molt forta perquè aquesta documentació que afectava els dominis catalans, les cases mobiliàries catalanes, es microfilmés. I aquests microfilms es conserven en còpia de conservació a l'Arxiu Nacional de Catalunya, a Lloret, però consultable totes les cases nobles catalanes a l'òrbita Medinaceli a Poblet, al Palau de l'Abat de Poblet, on hi ha l'Arxiu Tarradellas. Després, cada cap de domini té la seva pròpia documentació en còpia. O sigui, Falset conserva la còpia per a desentès. A Tremp, la còpia del Pallars. I així, aniríem tenint les particulars, però la conjunta la tenim tota en microfilms a Poblet. Ja us dic que no és fàcil llegir la documentació microfilmada. I un exemple és el que tenim a la pantalla, que és un exemple molt lluït. Sí, això està molt bé. Les condicions d'aquest microfilm són perfectes, pràcticament. Quan tenim problemes de retard, d'humitats, de fongs o el que sigui, llavors sí que hem d'anar a buscar les làmpades, hem d'anar a buscar l'original, i és quan anem a buscar primer una foto digital, que ens permet més contrast, i si no tenim el digital, de poca solució en el tema, anem a buscar l'original, si podem arribar a tenir una mica més d'informació. I l'altra qüestió important és el part de, a part de la memòria documental, la memòria dinàstica, això és el que ens ha portat també aquesta investigació, és veure que els testaments de diversos d'aquests comtes o membres de la seva família, de llinatges, menys en algun cas concret, com l'infant Pere, perquè l'infant Pere, aquest segon, aquest germà, permuta, i bé, tampoc va acabar la seva vida sent comte, perquè va tenir una visió al castell de Falset que li van dir, t'has de fer franciscà, i va professar. Va abandonar el segle i es va fer franciscà. Per tant,
va acabar enterrat en un convent franciscà. Però la voluntat dels diversos testaments que hem anat analitzant és ser enterrats a la cartoixa d'Escalder. Per tant, la funció de la cartoixa a la casa comtal és la que faria Poblet a la casa reial. Quan arribem a la comtessa Joana Gonçalves, casada amb aquest Cardona, els Cardona, que volen ser més que ningú, diuen que no volen ser enterrats a la cartoixa, volen ser enterrats a sota mateix de les tombes dels reis. Per tant, les tombes que tenim a l'altar on hi ha el Santíssim de Poblet, a laterals, són les antigues tombes Cardona que estaven just sota dels arcs de les tombes dels reis. Els comtes de Barcelona, realment. La dinastia, inclús amb el canvi, quan passa a ser el Crestàmer, el lloc que es relata Martí l'Humà se'l queda Ferran d'Antequer i Martí queda relegat. És el tema de com s'ha arribat a consolidar com a panteó de la corona a Poblet. Bé, i ja per acabar, simplement comentar-vos que el que s'ha volgut fer amb tot això és una commemoració col·lectiva que vaig proposar que s'iniciés amb algo que em semblava que no suposava una despesa econòmica important, una mica de logística complicada, però que podia ser bonic que el mateix 6 de maig a migdia tots els llocs que pertanyen al senyoriu fessin repic de campanes a prop de festa. I va ser l'uníssum que a migdia del 6 de maig, un dilluns, van sonar totes les campanes amb el seu propi toc de festa. O sigui, es manté el local amb la idea del comú. Vaig tenir la sort de poder anar a pregonar amb els Pujols i fa molt de goig. O sigui, és a dir, anar recorrent, anar veient els campanars sonant amb aquests repics i un pregó comú va ser una mica l'arrencada de la commemoració col·lectiva. Per què? Perquè vaig anar amb la filosofia del principi filosòfic del quod omnes tangit. És un principi bàsic del dret privat romà que al segle XIII es converteix en dret públic. Allò que ens toca a tots, allò que ens afecta a tots, per tots ha de ser acordat, decidit i entès. D'acord? O sigui, és una mica aquest principi que entre el dret civil i canònic al segle XIII passa a ser dret públic. Llavors és aquest sentit del comú que va inspirar aquesta reunió i portar a actuar en acció conjunta fins a 32 ajuntaments amb 14 pedanies, 8 arxius, 2 museus, 7 centres d'estudis i 4 associacions culturals. I tots ells estan facilitant molt la tasca de poder celebrar aquests 700. Només vull acabar amb el per què del logotip escollit. Bé, hi ha... A l'Arxiu Històric de Ciutat de Barcelona es conserven uns volums que es diuen Memorial Històric de Catalunya. Aquests volums estan fets pel Domènec i Montaner, pel arquitecte modernista, Lluís Domènec i Montaner. O sigui, a part de ser un gran arquitecte, es dedicava a les seves estones lliures o com a hobby o com a extra a recórrer els arxius del país anant buscant testimonis documentals de tota la casa reial, la noblesa, etc. Llavors, fa el seu foli dels Prades, que és el que teniu a la pantalla. Això són 7 volums, us he dit, eh? Un d'aquests folis és el dels Prades. I és tan metòdic que hi posa uns numerets en llapis escrit al costat. I al darrere de cada foli diu d'on ha tret aquesta imatge. Una ceràmica, un escut, un segell, un que sigui. Bé, doncs sorpresa meva quan veig al darrere que el número 1 és Infant Ramon Berenguer, primer comte de les Muntanyes de Prades. Per tant, què decideixo? Veure d'on treu això. I em diu, Arxiu Històric Nacional de Madrid. Em dona una signatura i, sense esperança de localitzar-lo, perquè ha passat més d'un segle, perquè ha passat una guerra, perquè ha passat robatoris, trencadisses, i que a vegades hi ha hagut canvis de catalogació i no hi ha els òlims que et permeten resseguir fins als canvis que s'han anat produint en cada època, però finalment, sorpresa, sí, surt el segell original en què es basa el Domènec per fer la seva pintura. Per tant, vaig pensar que era ideal fer servir un fil conductor que ens uneix un segell original del 14, del primer comte, que podia ser el que havia penjat del seu pergamí fundacional del comtat, recreat per una de les figures culturals de referència del país de fa 100 anys,
i demanant-li a una figura de referència cultural de la nostra generació, com és Pilar Vallès, que han fet la seva reinterpretació. Llavors, realment, a partir d'aquí, la idea va ser, bueno, això ho convertirem en dues publicacions petitones, divulgatives. Una més profunda, que és la que explica context, document, reproduït, transcripció i traducció, i la versió AUC. Una versió que és la que us passo a llegir per tancar la conferència d'aquest vespre. Diu així, amb el que us he explicat s'hauria d'entendre perfectament els continguts, perquè no és una AUC basada en fets reals, són els fets reals versificats. No? O sigui, que realment el que s'està explicant és profundament històric. Diu, el bon rei Jaume II ha estat molt espavilat en fer néixer un comtat per tenir atrac dels barons, aquests que no voles dir això. En pompa i solemnitat és fundat el nou comtat. L'infant Ramon Berenguer n'és fet el comte primer. El menut de 10 germans enrere no es pot quedar. Rep un feu i ha de prestar jurament de boca i mans. És l'acte que us deia l'interior de la catedral de Barcelona. Nobles infants i prelats, cavallers i ciutadans, dels petits fins als més grans, a l'acte hi són convidats. Dalt del cingle ben ufana, l'ardida i vella ciurana, antic cap de Baliat, fa de cor del nou comtat. Prades, la vila comtal, n'esdevé la capital, però com que hi fa molt fred, solen viure a Farset. El Montsant i la Gritella s'abracen a Cornudella. Del comtat i la Pregona passa a ser la segona. És la segona vila més important després de Prades. Hi ha alguns llocs on el senyor comparteix el seu poder. La Cartoixa amb el Prió, certes viles amb Poblet. Són les muntanyes de Prades l'escenari on tot comença i s'hi ajunten vinculades les terres del noble entès. De la seva mort ençà, tornaran a la corona. Falset, Altafalla, Mora, Pratí, Tivissa i Marçà. Són aquests termes grossos que constitueixen la baronia d'Entença. I encara s'hi afegiria el domini de Garcia. Així es funda un senyoriu entre serres, mar i riu. Aquesta donació fixa una condició. El comte el conservarà sempre que un hereu hi haurà. Si els comtes no tenen fill legítim i masculí, tal com diu el pergamí, el domini està en perill. I aquí és més difícil d'interpretar, però és el rei Jaume II fregant-se les mans perquè es pensa que la comtessa està embarassada d'una nena. Perquè havia de tornar a la corona, si no hi havia aquesta successió. Així ho estableix la llei que ha dictat el mateix rei, tant comtat com baronia, del monarca tot seria. La riquesa del comtat creix de cop ben cap amunt, quan deixa d'estar amagat tot el metall de Bellmunt. La plata és essencial per l'economia del comtat. Terres fèrtils i ramats, boscos, fires i mercats són recursos destacats d'uns llocs privilegiats. Però no tot rutlla bé des de l'home l'any primer, 1373, i comença la crisi baix medieval. Convindrà empenyorar la riba i l'Aleixar. O sigui, el comte s'ha de despendre venent aquestes terres de Carta de Gràcia a mercaders rics de Barcelona, en què Bates acabarà recuperant. Però hi ha primer aquesta necessitat de despendre's de part del senyor. No hi ha trampes ni enganys, us ho dic de veritat. Del naixement del comtat se'n celebren 700 anys. Aquest infant Ramon Berenguer ho fa com a primer comte, les 700 anys. Si us pregunten per la data, no dubteu i com jo faig, contesteu el 6 de maig de 1324. I de tota aquesta història, per guardar-la a la memòria, se'n fa un ampli redactat, ben signat i segellat, que no res més que el privilegi que us he vingut a presentar aquest any. Moltes gràcies.
algú té alguna pregunta o... Si hi ha algun dubte, si no, simplement anunciar que el, si voleu seguir una mica del que es va fent al llarg de l'any, hi ha aquest arroba 700 comptes Prades, que és el compte oficial del Twitter, i allà, tant amb això com amb, si hi ha actes extraordinaris, com el cicle que s'ha fet a l'estiu a Prades, més intens, més aprofundit, per experts diversos, doncs això ja es passa a través dels gegandos dels diferents ajuntaments. O sigui, jo passo d'informació als ajuntaments i ens la difonen al seu públic potencial interessat en tot això. Però el compte estricte, o sigui, d'on surt una mica que tota la informació del que es va fer, és el que tenim ara. Doncs ara, si voleu, us convidem amb una copa d'aigua o de vi, amb quatre ballanes, i també podeu comprar i us signarà l'Eduard els dos llibres, si us voleu comprar. Gràcies. Amb molt de gust, gràcies. Retornen els temps i ha passat. Muralles de Tarragona, fermes i majestuoses, sereu sempre poderoses, torres dignes d'admirar. Muralles de Tarragona, fortalesa d'un imperi, sou esguarda noble història de la Tarraco romana. Muralles, qui us contempla s'encoratja, és prou ric vostre bagatge, Tarragona vostra imatge, se l'estima amb gran passió. Muralles, muralles de Tarragona. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar, des de la plana fins a la serra. Això està fet per tu i per mi, tant si fa bo com si hi ha tempesta, tant si fa fred com si el sol crema, tant si fa vent com si ets encalmat. Això està fet per tu i per mi, vinga tothom. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar.